i Santa Maria de Vallvidrera. Dins de la Serra de Collserola es troba el pantà de Vallvidrera. El camí per arribar-hi és de fàcil accés i apte per a famílies amb nens. El pantà, amb unes mides de 50 metres de llargada per 3 d'amplada i 15 de fondària, fou construït al segle XIX per abastir l'aleshores municipi de Sarrià. La seva capacitat màxima és de 18.000 metres cúbics. Els esmorzars al bar annexa són apreciats pels excursionistes. A la dècada del 1960 fou abandonat, fins a la seva restauració duta a terme a començaments del segle XXI. La Casa del Guarda és ara part de la zona d'esbarjo. Tot creuant el pont, camí avall, en menys de 10 minuts, s'arriba al baixador de Vallvidrera, on hi ha una àmplia zona de lleure, amb restaurant d'esmorzars i dinars. L'església de Santa Maria de Vallvidrera fou construïda al segle XVI, encara que hi ha documents del segle X on es fa referència a l'església parroquial de Valldoreix. Està envoltada d'una zona boscosa dins del Parc de Collserola. L'interior és força auster, de tradició gòtica tardana. L'església és de nau única, absis poligonal i campanar de planta quadrada. El cementiri parroquial bé es mereix una visita.